Benvingudes i benvinguts al resum de la setmana. L'Ajuntament de Reus ha fet un gir de 180 graus i ha decidit mantenir obert el mercat del carrilet fins com a mínim el 2024. L'equipament havia de baixar persianes aquest mateix mes de juny i els paradistes havien reclamat per activa i per passiva que era viable. Ara el govern de Reus assegura que no pot assumir el tancament de les 14 parades del mercat i les famílies afectades que hi ha al darrere en plena pandèmia. Aquest és el principal argument que han esgrimit aquest dimecres l'alcalde de Reus, Carles Pellicer, i el regidor encarregat del mercat a la ciutat, Carles Prats. Per tot plegat, opten finalment per prorrogar la vida del mercat del carrilet fins al 30 de juny del 2024. Creiem que en el moment actual el govern no pot assumir el tancament de 14 parades d'un mercat, ni tampoc l'eliminació de 25 llocs de treball, que són molt importants per mantenir l'economia de moltes famílies a la ciutat i el que això representa per a les famílies directament afectades. El govern prioritza mantenir els llocs de treball, garantitza mantenir les empreses i estem al costat de les empreses i de les famílies. I també volem que quedi clar que jurídicament l'activitat dels paradistes no podria mantenir-se si no hagués un projecte de transformació sobre la taula, el que avui s'ha anunciat aquí, un projecte de futur. El carrilet es mantindrà de peu uns anys més i precisament per gestionar aquest període de transició Reus Mobilitat i Serveis durà a terme diverses petites actuacions de condicionament de l'espai per tal que continuï complint les condicions necessàries per al desenvolupament de l'activitat fins a la data del seu tancament. Els que no esperaven aquesta bona notícia eren justament els paradistes del mercat del carrilet. Després de diverses mobilitzacions i de defensar la viabilitat econòmica de l'equipament, reben la decisió del govern amb molta alegria. Així retiraven la simbòlica pancarta de Salvem el carrilet als paradistes del mercat després de saber que podran continuar amb els seus negocis durant 3 anys més. Una victòria que arriba després de reiterades mobilitzacions i una lluita molt llarga que asseguren ha tingut els seus fruits. La notícia ha arribat de sorpresa, però l'alegria i les ganes de continuar donant un servei de qualitat no desapareixen. Pues mucha alegría. Mucha alegría, eso mismo. Después de todo lo que hemos estado batallando y eso, hemos conseguido algo, 3 años, buenos son, que bueno, contentísimas, la verdad que sí. Yo muy contenta, soy una trabajadora, yo soy trabajadora, pero estoy muy contenta porque yo no quería que el mercado se cerrara, en mi vida es todo aquí. Oh, i aquest matí no ha parat el mòbil, no han parat les trucades, ahir al vespre ja quan vam arribar ja tothom felicitant-se i vull dir molt contents. I vull dir que ens estaran al nostre costat sempre i que tirarem endavant tots. Donar moltes gràcies, i això és algo que no sabem si podrem agrair-ho mai als nostres clients, perquè ens han recolzat un munt i això ens ha donat força per poder continuar. Sorpresos, després una alegria. Són 3 anys i mig ben bons, els intentarem aprofitar bé, donar un bon servei al nostre barri. I bueno, per mi ahir era el 22 de desembre, me va tocar la loteria. Tot i que el futur del mercat encara és incert, els paradistes defensen que ha d'haver-hi una continuïtat més enllà del 2024 per cobrir la demanda del barri. De fet, asseguren que des del govern els han comunicat que el nou projecte comptarà amb el producte fresc i de proximitat. Es van dir que si no es contemplava un mercat, es contemplaria una zona de producte fresc i de proximitat. O sigui, que si no és un mercat gran, doncs seran diverses botigues de producte fresc i producte del dia i producte local, que és el que volem. Aquesta zona necesita el mercado, porque es un producto de proximidad, es un producto fresco y aquí no hay mucha cosa y entonces se necesita, los clientes lo piden. Ara els paradistes continuaran lluitant per seguir oferint un producte de qualitat i fresc i demostrar que la presència d'un mercat a la zona del carrilet és necessària. Durant tots aquests mesos, l'oposició en bloc ha criticat que es tanqués el mercat del carrilet sense arguments sòlids i que no hi hagués un projecte alternatiu que permetés dignificar l'equipament i la zona. Amb l'anunci d'aquest dimecres, tots els partits de l'oposició han volgut criticar l'actitud del govern, que consideren que ha llançat una pilota endavant i que s'ha vist desbordat per les crítiques al carrer. Crec que el govern ha donat mostres evidents d'incapacitat i que és simplement evitar la imatge d'una ciutadania absolutament enfrontada a una voluntat del govern de tancar sense arguments un equipament que funciona. Per tant, és una patada endavant. A dia d'avui, fins que el govern no demostri amb fets una cosa diferent, sí. Per nosaltres
i per les paradistes és un gran èxit. El govern s'ha vist totalment desarmat en totes i cada una de les excuses, i ressaltem excuses, que esgrimia com a motius del tancament d'aquest mercat. En els motius econòmics, en el que nosaltres els hem dit moltes vegades... Nos sorprenden diciendo que efectivamente ahora resulta que sí que es posible realizar esta prórroga de los contratos, y entonces uno se lleva, se realiza la pregunta, bueno, ¿para qué entonces, para qué esta agonía y este sufrimiento al que han sometido a la población y especialmente a los paradistas de este mercado, diciéndoles que les iban a cerrar su medio de vida? En qualsevol cas, el futur sobre el canvi de rumb d'aquest mercat del carrilet continua generant diverses preguntes. La gran pregunta d'aquesta setmana és què ha canviat perquè el govern hagi virat totalment la seva posició respecte al futur del mercat del carrilet. El 6 de febrer del 2020, Carles Prats anunciava en una roda de premsa i sol davant el faristol i els micros que l'equipament no era viable econòmicament i que calia abaixar la persiana. Tot plegat després que no s'hagués aconseguit que cap gran superfície s'instal·lés al mercat del carrilet i ajudés a pagar-ne la reforma. Curiós que tot plegat hagi coincidit amb l'expansió de supermercats més gran que ha vist mai la ciutat. Sigui com sigui, sense empresa privada que pagués les obres no hi podia haver obres, i d'aquí que es resolgués el tancament del mercat. Els paradistes sempre s'han oposat, evidentment, a aquest extrem i per això ara celebren la decisió. També l'oposició en bloc no ho ha vist mai clar, tenint en compte que no hi havia un projecte definit per aquell àmbit. D'aquí que el ple de divendres passat, ara fa només una setmana, el carrilet tornés a ser el centre de la polèmica. El PSC va presentar una moció per reclamar un referèndum sobre el futur del mercat. El govern va tombar la proposta, però només 5 dies després replantegen el calendari de tancament de l'equipament en una decisió tan sorprenent com inexplicable. Per què hi ha hagut un canvi d'idea? Per què s'ha fet patir els paradistes durant tot el 2020? Per què divendres la postura era una i dimecres una altra? Són preguntes que, de moment, queden a l'aire. Després de l'anunci de la continuïtat del mercat del carrilet, centenes de restauradors es concentraven a la plaça del Mercadal en contra de les mesures anti-Covid decretades pel govern de la Generalitat, però també anava dirigida a l'alcalde de Reus, Carles Pellicer, a qui li demanen la condonació d'alguns impostos com la taxa d'escombraries o la de les terrasses. Una manifestació organitzada per SOS Hostaleria amb la premissa de ser silenciosa, i és que la demanda és molt clara: menys promeses i més ajudes reals. Des del sector també denuncien que se'ls hagi acusat de ser un dels principals culpables de l'augment de contagis, quan la realitat, asseguren, no ha estat aquesta, sinó que ho atribueixen a les reunions familiars i socials. Ya que son impuestos municipales, que nos ayuden, que nos ayuden. Son ellos los que nos tienen que ayudar. El señor Carles Pellicer tiene que luchar por su ciudad, por su ciudad, no por la política, sino por su ciudad. Y si tiene que reclamar al gobierno central, primero a la Generalitat, a quien sea, él es el que tiene que reclamar. Tot el personal docent i no docent dels centres escolars de Catalunya s'estan fent durant aquests dies un cribratge massiu a través de proves d'automostra. Uns testos ràpids i voluntaris que han aixecat les crítiques dels sindicats educatius. Aquest divendres ha estat el torn de l'Institut Baix Camp, on el 90% del seu personal hi ha participat. Tal com va anunciar el Departament d'Educació, durant aquest mes de gener s'estan fent unes 170.000 proves d'automostra als professionals dels centres educatius del territori. Cada treballador ha rebut un vídeo explicatiu sobre com fer-se la prova. Un test ràpid, voluntari i menys molest que una PCR habitual. L'Institut Baix Camp ha facilitat aquest divendres les automostres a uns 150 treballadors. Hem seguit les instruccions del vídeo que ens va donar el departament, i allí també teníem un paper amb totes les instruccions, que les hem anat seguint, ens hem rentat les mans prèviament, molt ben explicat, hem tancat la mostra i tot, i al final ho hem desinfectat tot una altra vegada i ho hem tornat a portar a una altra zona a fora, on hi havia el lloc on havíem de posar la nostra automostra. Espero que sigui que funcioni, sé que té un percentatge de fiabilitat, evidentment,
El cas que en quant a la seguretat que ens pot donar a nosaltres, si això es anés repetint periòdicament, evidentment sí, estaríem molt més segurs, perquè som un institut molt gran, som quasi 1.700 alumnes. Clar, això sabem que això funciona temporalment. Molt ràpid, trobo que hem tardat potser massa a fer-ho, i que a veure si podien fer més sovint. Ho he trobat molt senzill i molt fàcil. No costaria res de fer-ho a tots els alumnes, també ho podrien fer, sense cap problema. El format de les automostres ha estat durament criticat pels sindicats educatius. Qüestionen la fiabilitat dels resultats i denuncien que aquestes es fan sense la supervisió de personal sanitari. A més, critiquen que aquestes s'haurien d'haver fet abans de començar el segon trimestre, no quan ja està en marxa des de fa setmanes. Estem demanant que el Departament de Salut, juntament amb l'Educació, fes aquests cribatges d'abans de començar el curs, que fessin continus per evitar aquesta pandèmia, aquesta tercera onada que està pujant contínuament. I ens costa, davant de la voluntat, com sempre, del personal docent, que es fa aquestes automostres, a les quals nosaltres no es neguem, simplement el que demanem és que hi hagi una supervisió de personal sanitari que sempre estigui al davant, perquè nosaltres no som professionals d'això. Alguns dels kits d'automostra han arribat amb retard als centres educatius. Segons la previsió inicial, totes les proves s'haurien d'haver realitzat amb èxit abans del 29 de gener. A tot això, ja fa 3 setmanes que va arrencar el curs després de Nadal i ja hi ha 23 grups confinats, el que representen un total de 500.000 d'alumnes que segueixen el curs des de casa. En els darrers dies s'han registrat una 50ena de casos positius a les escoles de la ciutat. I és que les dades de la pandèmia continuen molt elevades. A Reus, l'índex de rebrot torna a baixar de 700 punts, però en canvi puja una centèsima l'RT, que es manté sota de l'1. Al conjunt de Catalunya també baixen els indicatius de rebrot i es manté per tercer dia consecutiu l'RT. A Cambrils també continua frenant-se l'escalada dels darrers dies, però les xifres són encara molt significatives. La xifra de morts a tot el país s'acosta als 20.000. Això representa una tercera part de tots els morts per Covid de l'estat espanyol. A Reus ja han mort per la pandèmia 186 persones. Aquesta setmana han mort a Catalunya 500.000 de persones, 11 a Reus, segons les dades del portal de Descovid. Els vacunats segueixen la tendència dels darrers dies. S'aposta bàsicament per garantir les segones dosis i això fa que no hi hagi pràcticament nous vacunats. Estem parlant de 12 persones a Reus, enfront de més de 200 de segona dosi. A Catalunya s'han vacunat poc més d'un miler de persones noves, segons les dades de salut, i per contra s'han subministrat més de 12.000 segones dosis. I mentre la situació a les UCIs és aquesta, n'hi ha que continuen fent de les seves. L'enèsima actuació de la Guàrdia Urbana al local d'oci nocturn Clàssics de Reus ha provocat les ires de l'alcalde Carles Pellicer i de l'equip de govern. El local està precintat i així ho estarà fins que resolgui un expedient sancionador que podria comportar la suspensió de la llicència d'activitats i una quantiosa multa. A més, Salut també els acusa d'un delicte contra la salut pública i s'obrirà un expedient judicial que podria acabar amb penes de presó per als responsables del local. Dissabte, 8:15 PM, la Guàrdia Urbana torna a personar-se al Clàssics, ubicat a la Raval de Robuster de Reus, perquè reben l'avís que hi ha una 20ena de persones a l'interior fumant i bevent. El local té una llicència de restaurant, pel que a partir de 3:45 PM de la tarda ha de baixar la persiana, segons les mesures restrictives del Procicat. És el quart cop que la policia local aixeca un acte contra el local i aquest cop es precinta. El sistema d'UCIs està funcionant en xarxa, el que són els hospitals del Camp de Tarragona, Terres de l'Ebre, més un eix traçat fins a l'Hospital de Bellvitge. Per tant, el que s'està treballant és en vasos comunicants. Per tant, ja no només parlem de les xifres exclusives de la ciutat de Reus, sinó de tot aquest territori en sentit ampli, que és el Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre, per tal de que es van equilibrant entre tots els hospitals per tal de poder mantenir el màxim possible el que és la seva activitat normal, no? I en aquest
visió en conjunt és quan diem que realment estem en una situació de molta pressió sobre el sistema i ja està implicant anant desprogramant progressivament i amb la menor mesura possible l'activitat normal que s'ha de portar a terme pels hospitals. I mentre la situació a les UCIs és aquesta, n'hi ha que continuen fent de les seves. L'enèsima actuació de la Guàrdia Urbana al local d'oci nocturn Clàssics de Reus ha provocat les ires de l'alcalde Carles Pellicer i de l'equip de govern. El local està precintat i així ho estarà fins que resolgui un expedient sancionador que podria comportar la suspensió de la llicència d'activitats i una quantiosa multa. A més, Salut també els acusa d'un delicte contra la salut pública i s'obrirà un expedient judicial que podria acabar amb penes de presó per als responsables de local. Dissabte, 8:15, la Guàrdia Urbana torna a personar-se al Clàssics, ubicat a la Raval de Robuster de Reus, perquè reben l'avís que hi ha una vintena de persones a l'interior fumant i bevent. El local té una llicència de restaurant, pel que a partir de 3:45 de la tarda ha de baixar la persiana, segons les mesures restrictives del Procicat. És el quart cop que la policia local aixeca un acte contra el local i aquest cop es precinta. L'alcalde de Reus, Carles Pellicer, assegura que no es tracta d'una negligència, sinó d'un fet deliberat. Tillant-lo de vergonyós i de responsable en aquest curt. A hores d'ara, tothom és conscient de quina és la situació i quines mesures hem de prendre per evitar la propagació de la pandèmia. I no només és una irresponsabilitat, és un atac a la salut pública de la ciutat i és un atac premeditat i conscient a la seguretat dels reusencs i reusenques. L'Ajuntament ara obrirà un expedient sancionador que podria comportar multes de fins a 100.000 euros i la suspensió de la llicència d'activitats durant un any. S'espera que en un mes es pugui resoldre aquest expedient. Haurem de fer complimentació dels terminis que té tothom per exposar els seus raonaments. Llavors, per part nostra, se li donarà prioritat màxima. Entenem que això abans d'un mes d'aquesta resolt. A tot plegat cal sumar-hi els presumptes delictes de desobediència i contra la salut pública. De fet, Salut obrirà també un expedient que, si es considerés molt greu, podria comportar una sanció de fins a 600.000 euros. No podem permetre que cada cap de setmana un establiment vulgui fer i continuar amb una activitat que està ara mateix totalment prohibida. I encara cal sumar-hi a tot plegat un altre procés que s'iniciarà en paral·lel, el penal. Si el jutge considerés culpables els responsables del local dels delictes dels quals se'ls acusa, podrien arribar a decretar presó per a ells. I moment ara per fer una petita pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb els esports i la cultura. Fins ara. La pandèmia va impedir que es disputessin nombrosos esdeveniments esportius al llarg del 2020, però la suspensió dels Jocs Olímpics de Tòquio per aquest 2021 va ser la més important. L'atleta Abdessamat Okelfen tenia l'objectiu d'anar-hi per competir als 5.000 metres, una meta que manté de cara als Jocs d'aquest estiu. La mínima olímpica dels 5.000 metres és de 13 minuts i 13 segons. Aquest és el temps que ha de superar Abdessamat Okelfen per obtenir un bitllet pels Jocs Olímpics de Tòquio d'aquest estiu, sempre que s'acabin celebrant. A hores d'ara, l'atleta està firmant uns registres de 13 minuts i 17 segons, a 4 de la meta olímpica. Bueno, jo crec que la mínima és alguna cosa molt gran, és difícil fer-la, però jo estic molt a prop, jo soc conscient de que entrar a uns Jocs Olímpics és una cosa molt gran, però és un objectiu bastant gran que fa anys no somiava, no? Però des de fa a prop de 2 anys, per a mi els Jocs Olímpics és una cosa que haig d'anar-hi, sigui com sigui. Així que espero estar-hi allà. El 2020 va ser bon l'àmbit esportiu per a Okelfen. A banda dels diversos campionats aconseguits, entre els quals hi ha el de campió d'Espanya sub-23 dels 1.500 metres, l'atleta va acabar l'any firmant per Nike. Sí, la veritat que és una cosa molt gran. Jo estava a casa com un dia normal entrenant i en acabar d'entrenar vaig tenir de part del meu mànager de que Nike vol comptar amb mi per la temporada 2021 i ja no com a patrocinador, sinó com a atleta del club. I va ser, hòstia, una marca tan gran que pensa en mi, pues, això
significa molt per mi. Oukelfen espera aconseguir la mínima olímpica per anar a Tòquio al maig i finalitzar el campionat d'Espanya dels 5.000 metres entre els tres primers, un certamen en què es va penjar la medalla d'or el 2020. Quin llibre li regalarien a una dona que està a la presó? Amb aquesta premissa va començar a fa 8 anys el projecte A les Olvidades, una iniciativa que ha arribat a Reus de la mà de l'Hora de les Bruixes i que pretén recollir i enviar llibres amb dedicatòria a les dones que estan empresonades. De les gairebé 70 presons que hi ha al conjunt de l'estat espanyol, només 4 són per a dones. A la resta simplement s'adapten mòduls per a elles, uns espais que no compleixen les necessitats bàsiques. I no només això, sinó que segons un estudi de l'Institut de la Dona i institucions penitenciàries, més del 88% de les dones que ingressen a la presó ha patit algun tipus de violència masclista. Aquestes són algunes de les raons per la qual va néixer ara fa 8 anys la iniciativa Les Olvidades. És una iniciativa que neix fa 8 anys, de mà de Les Olvidades i Teta i Teta, que són dues associacions i també dos comptes d'Instagram, i es dediquen a enviar llibres dedicats a diferents presons i mòduls femenins d'Espanya. A Reus, la iniciativa ha arribat de la mà de l'Hora de les Bruixes. Establiments com el Bat a Bat, Anem al Gra i l'Àrbol s'han unit a la causa. Bat a Bat es caracteritza per sempre tenir causes solidàries aquí a la botiga, i aquesta especialment, doncs, a mi em toca perquè són dones, no?, que estan tancades, no sabem quina motxilla porta cadascuna, no?, i un llibre sempre és una porta al món i, no sé, trobo que la sororitat aquí ha d'arribar. I qui també s'ha unit a la iniciativa ha estat l'escriptora Gisela Alcón, qui ha dedicat el seu recent llibre Històries possibles. Si llegir és important per a tothom i et pots evadir i pots descobrir nous mons i oblidar-te una miqueta de la realitat que et toca, crec que dones que estan a la presó privades de llibertat, per la causa que sigui, les pot ajudar moltíssim. Estimada lectora, perquè va dirigit a dones, desitjo que Històries possibles et faci somriure. I com la Gisela, la Marta i la Gemma, centenes de persones de tot l'estat ja s'han unit a una iniciativa que està trencant fronteres i que ja s'està replicant a països com França o Mèxic. La nova entitat cultural i musical La Veu entre Cultures està recaptant fons per enviar material escolar als infants d'un petit poble del Senegal. La iniciativa ja compta amb una subvenció per part del Consistori Reusenc i diverses donacions. Quan les restriccions ho permetin, l'entitat farà concerts benèfics amb el propòsit d'enviar el material el més aviat possible. El músic reusenc El Tobab i el músic senegalès Rawan Diallo posen en marxa una nova entitat cultural anomenada La Veu entre Cultures, que busca ser un pont entre Reus i el Senegal. De fet, en el seu primer projecte, un llibre per Caolac, l'entitat està recollint material escolar per enviar-lo directament als nens i nenes d'un petit poble del Senegal. Tant el Rawan com jo, el Rawan és el meu company, és un músic senegalès, doncs tant el Rawan com jo mirarem de fer, si ens permet el Covid, no?, de poder fer alguna actuació solidària que ens servirà, doncs, amb aquests diners que nosaltres poguéssim recaudar amb els concerts, ens servirà per poder fer el transport marítim cap a Senegal amb tot aquest material. De moment, amb la subvenció del Consistori Reusenc, l'entitat ja ha aconseguit recollir més de 100 lots de material escolar. Una iniciativa que, a banda de contribuir en l'educació dels infants senegalesos, també vol donar suport al comerç local, comprant tot aquest material a les llibreries de la ciutat. Va vindre el Jaume aquí i, bueno, me va encarregar tot un lot de material. I llavors vaig pensar que, bueno, que ja acaba de tindre el detall de vindre aquí a Encomanau. Llavors jo els hi he donat, vaja, un lot amb altres estris perquè els crios puguin fer més coses. Pastelina, rodillos per la pastelina, després els hi he posat carpetes, aquarel·les... Per col·laborar només cal entrar a la pàgina web eltobab.es i aportar tot allò que es desitgi, ja sigui donacions econòmiques o a través de material escolar. I comencem el repàs a les notícies més vistes de la setmana al web de Canal Reus amb l'operatiu policial en 10 establiments de Reus que la Policia Nacional i la Guàrdia Urbana han realitzat entre el carrer Misericòrdia i l'avinguda Jaume I.
En segona posició hi trobem el nou brot de coronavirus que s'ha registrat a la residència assistida per a gent gran i CAS, que ha afectat a 17 usuaris i 14 professionals. El nostre pòdium es tanca amb els ocupes d'un bloc de pisos de la plaça de l'antic velòdrom de Reus, que han provocat reiterats episodis de tensió entre els veïns. Canal Reus els ha ofert aquest dissabte un programa especial dels imprescindibles del 2020. Això sí, ha estat en un format diferent del que és habitual per culpa de la pandèmia, però que ha mantingut l'esperit de cada any. Xavier Grasset, des del Teatre Fortuny, ha donat a conèixer els 5 guanyadors dels imprescindibles d'enguany que han sorgit de les propostes que els ciutadans han fet arribar al llarg de les últimes setmanes al web de Canal Reus. De fet, s'han rebut més de 1.200 propostes. Tanmateix, s'ha conegut el Premi Especial Etiqueta Negra de Bermuds Miró. El programa també ha comptat amb les dosis d'humor i emotivitat que tant caracteritzen la gala dels imprescindibles. I si s'ho han perdut, no pateixin, perquè aquest diumenge, a partir de 11:45 de la nit, Canal Reus torna a oferir-los el programa especial dels imprescindibles 2020. Aquest que veuran ara és un fragment d'un dels vídeos que ha format part del programa especial dels imprescindibles 2020 i amb el qual Canal Reus el reconeix i els agraeix a tots vostès que hagin estat imprescindibles en un any tan difícil. Aquestes són les nostres instruccions per un demà millor. 1. Els aplaudiments no només seran a les 8. Es podrà aplaudir sempre a qualsevol que s'ho mereixi, a tota hora. 2. Tothom haurà de dir bon dia, bona tarda, bona nit, gràcies i si us plau. I tothom haurà de respondre de la mateixa manera. 3. D'acord. Us deixarem dormir i fer la migdiada, però només els caps de setmana. 4. No hi haurà cap nit sense un conte que acabi bé. I quan els contes acabin malament, estarà permès tenir por o plorar. Els pares també. Ja ho saben, si volen saber com acaba aquest vídeo, no s'ho perdin avui a 11:45 de la nit. I amb aquest tastet dels imprescindibles 2020, nosaltres ens acomiadem. Moltíssimes gràcies per la seva confiança i que acabin de passar un molt bon cap de setmana.